una tarda qualsevol del 2023, tot l'equip tècnic està bastant modo siesta, però tu i jo ens havíem compromès perquè un 2023, aquest maig, eleccions municipals, no repetirem alcalde a Cardedeu, però a tu i a mi ens agrada sempre conèixer quins són els futurs candidats aquesta alcaldia de Cardedeu. Això sí, avui no parlarem de política, perquè no ens importa una merda avui el programa ni res. Volem conèixer la persona, a qui hi ha darrere, qui es presenta. I, doncs, exemples, ens agradaria saber si fa les rentadores amb aigua calenta o freda, si és més de vi o de cervesa, o, sobretot, si és fan d'Objectiu Paqui o d'Eufòria. Qui ens acompanya, primordial. Qui ens acompanya aquesta tarda? Doncs ens acompanya una persona positiva i amb la ment oberta, vale, de caràcter aventurer i emprenedor, intuïtiu i generós, i el carpe diem com a lema de vida, o així almenys és com el defineix el seu horòscop, perquè ell és sagitari. El que sí que sabem del Ser és que té 61 anys, que actualment viu a Sant Antoni de Vilamajor, va estudiar Educació Social i porta 36 anys treballant al Departament tela, de Justícia. Tela, sí. I que, ja ho diu el seu horòscop, que el seu pilar ideològic és la llibertat i la justícia per sobre de tot. De jove escoltava Raimon i cançó catalana, i no hi ha res que li agradi més que un bon pollastre a la brasa. Ell és en Jordi Abad. Hola, bona tarda. Bona tarda, benvingut. Et sents reflexat en el que diu aquest horòscop, aquest signe? Bueno, està bé, m'ho he deixat bé. També t'he de dir, s'ha de tenir barra, perquè diguin carpe diem, treballant a justícia, que és la cosa que va més lenta del món. Sí, bueno, no és administració de justícia, sinó serveis penitenciaris, en aquest cas. Val, bueno, llavors sí que carpe diem, com que enganxa una mica més, sí, no? Que ens hem preparat un tema per parlar amb cadascun dels candidats i de què parlarem avui. Doncs en el teu cas, igual que el Lluís, veniu els dos de Barcelona, de la gran ciutat, i et vas quedar aquí, a Cardedeu. Així que volem parlar d'això, de les diferències entre la ciutat i un poble com Cardedeu, grandet, però prop al final. Molt bé. Jo vaig arribar aquí a Cardedeu primer per una amistat de la universitat, la meva estimada Laura Duarte, i després a través de la Maria, la directora de la tele, que és molt amiga d'una de les meves millors amigues i tenia moltes ganes de fer tele i em van acollir. Però com vas arribar tu a Cardedeu? Doncs jo vaig arribar amb moltes ganes de marxar de Barcelona. Vull dir, primer de tot això, no em plantejava on anava, vull dir, sinó que tenia clar que volia sortir de la ciutat gran. I vam estar mirant poblacions, tinc una companya de feina que vivia, vivia perquè ja no viu ara encara, ja no viu, a les faldes de Montseny, i veníem per aquí de quan veníem a visitar-la i era un lloc que ens va agradar moltíssim, no? Ens va agradar i vam estar mirant fins que vam trobar una casa que ens va agradar i cap aquí tots. Com ha estat la teva adaptació aquí a Cardedeu? La meva, perfecta. Ens preocupava molt la dels nens, no? Perquè llavors tenien 14 anys, 13-14, i ostres, era una edat una mica fotudeta, però la veritat és que es van adaptar molt bé. Van entrar amb el tema del futbol de seguida. M'ha separat dels amics de Barcelona. Sí, el primer, el gran, li feia una cosa així, no? Però bueno, al moment són molt sociables, i llavors de seguida van arrelar aquí. La meva dona era la més reticent, perquè deia, clar, és que... I si hem d'anar al metge? Hi ha coses que dius, penses que no hi ha metges al Cardedeu, a Granollers, que no hi ha hospital. I... La gent es pensa que vivim entre vaques o ovelles. Però clar, tu ara dir-li de marxar, no? Vull dir, no marxaria pas. Ja, clar, això també m'ho va preguntar. Vull dir, tornaries ara a Barcelona? No, jo treballo a Barcelona i quan estic a Barcelona estic desitjant tornar cap a Cardedeu. En sèrio? Jo sé, jo odio Barcelona. Què té Barcelona? Aquest... L'aglomeració. Vull dir, a veure, m'agrada a nivell cultural, m'agrada per anar a veure esdeveniments, però el viure a Barcelona, el circular a Barcelona, si has de baixar en cotxe, que jo per temes de feina he de baixar en cotxe, és horrorós, vull dir, horrorós. Per tant, no et trobes a faltar res de Barcelona, al marge de la cultura, però que, bueno... Que... Sí, la cultura, els esdeveniments, el tema de... Bueno, Sant Jordi m'agrada anar sempre quan... els llibres, vull dir, temes així, veure la família, no? Però m'agobia molt, vull marxar de seguida de Barcelona. Ai, a mi jo també em passa. Jo crec que tots els que vivim a Barcelona ens passa una mica això de què faig? Marxo? Busco una vida més tranquil·la? Em quedo? I jo em passa igual, O sigui, encara em costa, pensar-me fora de Barcelona. No sé. Sí. I deies en negatiu, i quines són les coses
que han estat positives d'aquest canvi? O sigui, volies fugir de tot allò i què t'has trobat aquí a Cardedeu? Positiu? Bueno, tot, per mi tot. Vull dir, el que s'explicava dels nens, no? Vull dir, una mica el tema cultural, el tema esportiu, el poder anar els crios pel carrer sense cap tipus de problema. Tot, vull dir, no sé, no sabria dir-vos realment. I tu t'has notat que has canviat les teves formes, el teu ritme, no, és tot més lent, no? Jo sempre he sigut molt, molt actiu, ho segueixo sent, i és un dels temes que hauria de modificar i que no acabo de modificar mai. Sí, Cardedeu no t'ha canviat en aquest sentit. No, sempre he estat molt, molt actiu a nivell de feina, a nivell de hobbies que tinc, altres feines, a la política... Per tant, arribes puntual i tothom de Cardedeu sempre arriba tard, perquè la gent de Cardedeu és bastant impuntual, s'ha de dir. No? És així, sí. Jo crec que sí. A mi m'agrada arribar puntual, això sí que és cert. No sempre ho aconsegueixo, eh? Jo crec que arriben tard els de Cardedeu perquè agafen el cotxe absolutament per tot. T'has tornat també d'aquest tipus de persones? Jo sí, perquè vinc... Home, per tot no. Vull dir, jo quan vivia a la Granada anava en bicicleta o anava caminant. Mira, ell sí que segueix al peu de la lletra el lema de Cardedeu, eh? A bici o a peu? A bici, no, però no soc molt partidari. Vull dir, jo penso que seria més partidari de l'educació vial primer, que no de fomentar molt la bicicleta, perquè a l'hora de la veritat te trobes que, bueno, que hauria d'haver-hi més educació vial, que no hi ha. Bé, no? Però ara agafo el cotxe, perquè vinc del Fou i tinc que... Si no, és una segur, mica difícil arribar sí. Bueno, són, caminant fins aquí uns 3 quarts d'hora. Quasi. I arribaria cansat, eh? Amb la llengua fora i no contestaria la pregunta. A part que no és planet el camí. Vull dir que... Bueno, una cosa que segur que no et permetia la ciutat era explorar una de les teves aficions, que són les plantes i l'hort. Sí. És una afició trobada a banda de viure fora de la ciutat? No, jo teníem un pis molt petit a Barcelona, però teníem una terrassa molt gran. Era molt petit, era un pis de 65 metres i 65 de terrassa. I la tenia plena de plantes. Les plantes és un tema que sempre... La meva mare sempre em recorda que jo vaig tenir problemes de visió, i tinc de vista, i quan anava al metge sempre passàvem per una floristeria i sempre demanava una flor groga, no? I sempre posava l'exemple que volia una flor groga, que sigui groga, no? Llavors el tema de les plantes sempre m'ha agradat. I quan vam venir aquí, doncs, bueno, vam comprar una pequeña finca que hi ha a Sant Antoni, i allà tenim un hort que hi ha aigua, i des de fa anys anem fent. Que el que cultives. Passa que ara mateix, avui hem anat a un moment a veure com estava, perquè tampoc no es pot regar. Se viene desastre. No, cultivo de tot. Sí, el que passa que l'any passat va ser un desastre, va fer molta calor i es va fer malbé quasi tot, però tinc arbres fruiters i a part doncs, fem tomàquets, cebes, i tenim un arbre de codony també, cogombres, de tot. Us dona per repartir amb la família? O... Sí, l'Anna i jo, la meva dona i jo anem cada vespre. Vull dir, els dies que, el dia que podem, quan hem de sembrar, però a regar dia sí, dia no, has d'anar. Sí. Què hem de fer perquè no morin les plantes en un pis? T'ho pregunta a nivell personal, a perquè nivell se li moren personal. Totes. Doncs, primer de tot, han d'agradar i els hi has de parlar molt. Mira, això ho diuen, l'he de parlar sí, amb les plantes. Jo els hi parlava. I tu no els hi parlaves? No. Doncs jo sí, jo els hi parlo. Ara no, a l'hort no, em pots parlar, eh? Què coses hem de dir-li a la planta? No, doncs, bueno, com la veus, com has crescut, vull dir, no sé, ara no, surt espontani, no és un tema que... La música també els agrada molt. Sí. I, lògicament, les has de regar, eh? Però t'he de dir que jo, no massa, mira, ni, la regava. Massa poc. Llavors s'està morint. Vam deixar de regar-la, allò no s'asseca. O sigui, és un tronc del Brasil. No estava en el lloc correcte. Ja l'hem mogut per tot arreu i... Però el tronc no vol molt aigua, eh? Ja, però és que potser fa un mes que no té aigua i... Sí, però pensa que el mateix tronc absorbeix. És com una peça de fang. No sé, potser l'hem de canviar el... Que això, transplantar, jo això tampoc domino gaire. És complicat. Vaig descobrir fa poc que... Perdoneu, que tinc aquí el volum a tope. Que havia d'apretar bé a la terra perquè l'arrel ja s'encarrega d'anar. Si li deixes la terra així com airejada, no, realment no hi ha força i l'arrel no està agafada res. Ni... Però bueno, cada planta és, sí, sí, és un món, eh? Teníem 3 cactus, 2 es van morir. Un viu, no té aigua, no té llum, no té res. Els cactus els pots tenir sense, sense aigua flipen. Molt de temps, sí, cap problema. Quan menys ara, sol... aquest estiu no hi havia, o sigui, hi havia molta calor i la calor ho va cremar tot.
no vam agafar, no vam agafar res, que sempre estem regalant, com fem, vull dir, sempre donem als veïns, als amics, perquè treus molta cosa, i aquest any passat un desastre. I aquest any no he pogut fer res perquè no he tingut temps. I els fills segueixen aquesta afició o no, s'està acabant? No, per res, el meu fill. Un altre rotllo, no? El meu fill té esport, els dos nois, té esportista i després la feina que tenen cadascú. Fa pena que no continuïn aquesta passió per les plantes? No, perquè és un tema nostre, vull dir, tampoc no em preocupa. Vull dir, amb ells és el tema de l'esport i vull passar-s'ho bé, vull dir, com tots, com tothom, no? Sí, som. I la meva filla, doncs, els seus fills també, no? Sí. Tens estudis d'educació social. Sí, no sóc educador social, sóc habilitat en educació social, perquè quan jo vaig començar no existia la carrera. No, llavors, després, els que no ho tenien, però havíem exercit durant molt de temps d'educadors, ens van habilitar. Vull dir, no tinc la carrera. I notes diferències entre la societat a la ciutat i aquí a Cardedeu o funcionem absolutament igual? No, coneixes més a la gent aquí. A Barcelona coneixes a la gent del replà, del pis de baix, de l'escala. Que ja és molt, que hi ha molta gent que no té relació amb els veïns. Però aquí, amb el tema de l'esport, coneixes a moltíssima gent. A veure, a Barcelona també, no? Perquè vas als partits, coneixes a... Però és gent que te la trobes més sovint, que no els que te'ls trobes el dissabte o el diumenge. O sigui, a Barcelona te'ls trobes quan hi ha partit, no? En canvi, aquí te'ls trobes en qualsevol moment, pots trobar-te gent que coneixes. I jo m'he tornat molt més sociable des que estic aquí, perquè relaciones més amb la gent, no? Què notes més de Cardedeu o de Barcelona? Si et pregunten d'on ets... Jo, de Cardedeu. Perquè a Barcelona no dieu mai... O sigui, jo sempre dic Cardedeu i Rubilos de Mora, que és el poble de la meva àvia, el Terol. Sí, a Barcelona no es diu, soc de Sants, soc de... Home, sí que hi ha molta cultura de barri, eh? Sí. Bueno, és que just has tocat el meu barri, jo soc tota la vida de Sants. De Sants, els meus pares eren de Sants. Sí, Hostafrancs, que a més m'agrada especificar una mica que és com aquesta coseta apartada al costat que forma part de Sants-Montjuïc, saps? Ja, jo soc nascut a l'Eixample. Ara visc a l'Eixample Esquerra, la nova Eixample Esquerra, al costat del Parc Joan Miró. No, jo vaig néixer allà, a la Gran Via. Però vull dir que acostumem a dir, soc de Barcelona, no tan específic. És veritat que... Bueno, si vas fora... Ets de Barcelona. Sí, no? Quan estàs a Barcelona, no? Ets del teu barri. Sí. I si ets de Gràcia, és com la gent vegana i vegetariana, que t'estan recordant que són de Gràcia tot el dia, saps? Una mica de... Però jo he viscut sempre al Vall d'Hebron, a la zona del Vall d'Hebron, sempre. Avui vaig néixer allà, però he viscut al Vall d'Hebron. Però ara Cardedeuenc. Cardedeuenc. Però bueno, no s'allunya, eh? La zona aquesta Vall d'Hebron és com la zona més muntanya que pot tenir Barcelona. Sí, jo estava i tant. Sí, sí. Una cosa que ha traspassat fronteres, i dona igual que siguis de ciutat que o de poble, sí. No? Són les xarxes socials. Entens, les utilitzes? No m'agraden. No les utilitzo. Per què? Penso que en tinc, En tinc algun... Per què? Perquè ho veig molt agressiu a vegades. Vull dir, hi ha gent que és molt agressiva. Vull dir, tu pots donar la teva opinió i et poden fotre d'hòsties, però vull dir, jo penso que un pot donar la seva opinió però sense falta respecte a ningú, no? Llavors jo no vull entrar en aquesta... Sí, prefereixo entrar amb algú que estigui cara a cara, no? Però no una persona que s'amaga darrere de... I tafanejar les dels teus fills? No ho he fet mai. Millor, no? No sabem què... No, jo... A veure, en aquest sentit nosaltres hem sigut molt liberals, Vull dir que no... A casa venien les nòvies i dormien, i els nòvios, i cap problema, vull dir, en aquest sentit... No, és a dir, que no has fet mai TikToks amb ells, tampoc. No he fet mai un TikTok ni l'he obert. Jo tampoc. No sé ni com és, de veritat, Res. En Instagram sí, però no tinc temps. És que pel tema de les xarxes has de tenir temps. A la que et despistis, nets i la nova canalla, TikTok és... Sí, ja, suposo. No, a l'Instagram ara veig coses que em penja la meva filla, dels nens, i jo tinc un Instagram, i tinc també de l'empresa que tinc, però que no l'utilitzo. Vull dir, no, alguna cosa penjo, però... Bueno, no estàs enganxat. No, per res. Vigila perquè enganxen. Enganxen. Sí, bueno, vaig estar a Twitter durant un temps, però és el que us dic, no, passo. El Twitter és com la dolenta, jo crec. Bueno, és la complexa, és la que deies, on hi ha més... Però bueno, l'obro, vull dir, l'obro de tant en tant i segueixo a gent que m'agrada seguir.
Allà és on s'hi fiquen. Instagram jo crec que és més tranquil. Sí, Instagram és més... La teva comunitat, sí. No? Sí, sí, jo crec Twitter que sí. Twitter és com més obert públic i la gent comenta tot. Les xarxes són una mica això, renovar-se o morir. Tu has treballat 36 anys, dèiem, bueno, a la justícia. Portes, sí. Portes 36. A la Generalitat de Catalunya. Vaig estar un petit temps a presidència, a Sanitat i al Centre Català d'Artesania també, però la resta de temps he estat sempre a presons. Jo t'anava a dir, no t'has avorrit sempre estant allà? No m'he avorrit perquè t'explicaré. Jo vaig començar a presons de voluntari. I... Explica, com vas arribar a això? Doncs, bueno, és molt fort, riureu, no? Jo no sóc creient. I un dia jo sóc ceramista. O si més no ho era abans, perquè ara m'he tornat més burocrata, no? Però sí, era ceramista, jo portava a cobre les peces que feia... Vale, ara pensava que era una creença religiosa, no m'he entès. No, però ara, religiós ve ara. Portava la plaça de Cesc, vull dir, jo, o sigui, donava... feia coure les peces de ceràmica, les portava a coure a la plaça de Cesc, a Pérez Galdós, allà a Trazos, i un dia, bueno, les peces jo feia, d'escultures, i un dia una monja, que estava allà també, em va dir, escolta, diu, això ho fas tu, i no t'agradaria venir a la presó a ensenyar? Dic, sí, i diu, sense cobrar, eh? Recordo que ho va dir, no? Jo llavors treballava en un bar, perquè estava estudiant, parlo, tenia llavors 24, 23, no recordo ara quants tindria. I bueno, vaig començar de voluntari allà, treballava, estudiava i treballava en un bar els vespres i caps de setmana i anava a la presó i la veritat que m'ho passava molt bé. Em va sortir una feina i llavors bueno, vaig tenir que dir que ho deixava, no? I en aquell moment el director general que hi havia allà va dir no volem que marxis, el contractem nosaltres. I per això et dic que a mi no em cansa en el sentit de que estava fent el que m'agradava i va arribar el moment que a més em pagaven. I bueno, he estat molt de temps de monitor i he fet altres gestions, altres feines, no? Però bàsicament vaig començar de monitor de ceràmica. Que això sí que una mica ho has traspassat als teus fills, si no m'equivoco, lo de les presons, fer tallers... Sí, perquè el meu fill gran, l'Àlex, ha fet educació social i de fet va fer pràctiques a la presó, però no li agrada el tema de la presó, no? No, així com que podia haver entrat perquè es buscava molta gent i no va arribar a entrar. No li ha agradat, li agrada més el tema que fa ara de Montcrai. I el petit sí que a l'estiu ha anat cada any, anava, ara no, i ara està treballant també un tema també en col·lectius, també amb especials dificultats. I, sí, amb aquest tema, tant amb un com amb l'altre, els agrada, sí. I... El tema social, eh? No, m'he dit, com a ceramista, entenc que la tassa l'has fet tu. No, me la van regalar els interns de Quatre Camins quan vaig marxar, però em vaig anar a treballar a la Direcció General i em van fer un joc de peces. De trobes a faltar-ho? Sí, però... A veure, ja estic encara portant tema de tallers artístics, vull dir, estic coordinant els tallers artístics a nivell de Catalunya, i vaig pels tallers, però trobo a faltar l'estar a la presó donant classes i parlant amb la gent, escoltant molt i aprenent també. Tens algun record, algun moment que diguessis, ostres, és que realment, o sigui, quina passada això d'estar aquí a la presó, coses que t'hagin, o sigui, ostres, que et regalin un joc de tasses, doncs, alguna cosa així igual d'especial? Sí, a veure, fas amistat també amb els interns o les internes, vull dir, jo he arribat, porto molts anys, llavors gent que l'he tingut jo, doncs bueno, que ha sortit, que ha refet la seva vida, que s'ha casat, que t'han convidat a la boda, que has anat, i que de tant en tant, doncs, bueno, tens una relació, no, lògicament no passa amb tothom, no? No, però, sí, però sí que trobes, doncs bueno, que és maco, no? Vull dir que valorin una mica que se'n recordin de tu i tu d'ells. Es parla poc de la reinserció social de les persones en general, si han passat per la presó i les dificultats que tenen. Vull dir que em sembla molt lloable i començar de forma altruista, tot i que després ho hagis sapigut convertir en una feina... Ja no puc dir que soc voluntari, però no descarto que no en jubili. També tinc molt clar que suposo que algun dia aniré perquè... Clar, en aquest sentit ara que deies això, no sé si t'ha canviat... O sigui, quan vas entrar el primer dia, no?, que et diu vols venir a fer de voluntari a la presó,
Suposo que el primer dia dius, ui, què és esto? Molt, sí, bueno, feia cosa, no? Perquè, clar, te ficaves en un lloc que no tenies ni idea. Jo tenia 23-24 anys. I bueno, però l'acollida va ser... Vaig estar primer a joves, a la Trinitat, i després a dones. Les dones eren més punyeteres. Sí, la veritat, les dones tenien més malícia que els joves. Què et deien? Aquí hi ha un record. No és el que deien, sinó el que feien, però no ho direm avui. Li guardarem pel debat? No, tampoc serà el dia. No. Ja us ho diré després a vosaltres. Vale. Ostres, no, doncs estàvem parlant així de l'àmbit laboral, que m'ha sorprès molt, perquè al final no... amb l'enquesta que els havíem fet abans, no, tot això no es podia descobrir. Però l'altre espai on passem molt de temps, al final, és a casa. Quines són les teves... Poso rentadores, eh? Sí. Ja s'ho veia venir. I amb fred. Ha contestat la pregunta de l'inici. En què canvia fred o calor? O sigui, en què canvia l'aigua? Bueno, clar, és que si tu fiques una roba de llana i la fiques al calent, se quedarà encongida totalment. Molt bé, punt positiu. Es mira les etiquetes de la roba? No, les etiquetes no m'ho miro. No, però sí que saps si és de llana o no. I després també, actualment hi ha aquestes coses d'un tros de paper que poses perquè no es junti el color. Això m'ho va explicar la meva dona, si és que és cert. I que, bueno, la poso jo normalment. Sí. Planxes o no? O no, de... no, planxa... Si estenc bé la roba, és que no hi ha planxa. Rugues. Jo prefereixo posar-me una camisa... Ho diu, planxar. La meva dona planxa, però planxem poc, eh? Vull dir, estenem és que i... és un rotllo. Les camises, samarretes no, però les camises sí que no, s'han de planxar. No, les planxa la meva dona. Planxa a vapor. Sí. És més còmode. Sí, les camises les planxa la meva dona. Ets cuinetes? Sí, m'agrada. Quin és el teu plat estrella i quan podem reservar per anar a tastar-lo? Bueno, si voleu una fideuà, un arròs... Home, sí. No és poca cosa, eh? Sí, eh? I... Sí. Però m'agrada més la brasa, el pollastre. Però el fas tu o s'heu d'anar? No, ho faig jo sempre. Tant l'arròs com les brases les faig jo. Sí. El pollastre, veient pel Tarambana, fa molt bo. M'agrada, és un dels llocs que hi vaig. Clar, vius a Sant Antonio de Vilamajor, però entenc que fas vida... No, jo faig vida aquí. Tenim botiga aquí, vull dir... I allà és el fou, vull dir que estic a... Sí, a realment. A gustar de Cardedeu. L'altre dia vaig tenir que anar a buscar una carta certificada a Correus, que no sabia, i vaig tenir que anar a Sant Antoni. No sabria ni on estava. Sí, però havia anat al Tapestapes també, eh? Havia anat amb els meus fills al Tapestapes i, sí, i al camp de futbol també he anat moltes vegades. La compra llavors la fas aquí, a Cardedeu. Sí, jo soc molt reaci a compres de Mercadona i tot això, contraris total. Sí, mercat municipal... No, perquè queda molt lluny. Nosaltres comprem a botigues de l'estalvi, normalment. I això ja era... Això no crec que algun dia hagi anat al Carrefour a comprar, també, eh? T'anava a dir. Que ara em trobaràs un dia i diràs, Primer però dia. Intento, la foto intento, i a Twitter, no. Directe. Intento no. I a Barcelona això era igual? Éreu de les no. Tendes i del barri? A Barcelona ens ho portaven. Ho encarregàvem per internet i ho portàvem, els dos treballàvem, vivíem en un àtic... Jo arribava tard a casa sempre pel tema de feina i l'anar amb els tres crios petits, vull dir, era... Sí, era... Vull dir, normalment ho suportava, eh? Era supermercat, normalment. Ser, viure a la ciutat és el que té. Costa, sí. A vegades tens les dues, tres tendes del barri de confiança, però a vegades no pots trobar tot al barri. Ets una persona que... procrastina molt les coses? Et deixes coses pendents per fer? O ets de portar-ho tot el dia? No. I respondre? A veure, no. Tinc un volum... Si veiessis la meva taula, és un desastre a casa. Perquè tinc entre ara, a més, que molts dies treballem des de casa, també. Amb el tema de la feina, el tema de la botiga, els temes del partit, els temes de la gestió de la casa. A vegades hi ha de papers, vull dir que els arreglo quan arriba el dia 20 i tinc que presentar els papers de l'Hisenda. Es barregen els papers a vegades? Arribes sí, a la feina... Amb... Sí, sóc un desastre en aquest sentit. Però bueno, jo a la meva manera en trobo les meves coses. Eh? No m'agrada que m'ho toquin. No m'agrada que m'ho toquin. Si et demanéssim que et traguessis ara el mòbil, quantes converses de WhatsApp tindries per contestar? Hi ha gent que has deixat en vist i no has contestat. No, jo diria que, si voleu, el trec, però he contestat, totes, normalment. El WhatsApp el miro molt. No te'l deixes sense contestar. Molt. No el deixes sense contestar. No, intento que no.
Bueno, aquest matí quan m'he llevat tenia un WhatsApp d'un company de feina, bueno, d'un cap meu, i l'he contestat aquest matí perquè m'he vaig anar a dormir molt, molt d'hora i estava cansat. I el correu electrònic igual? Correu treu fum. Sí, jo correus puc tenir al dia 200. 200. Vull dir, jo porto 50 monitors, coordino 50 monitors i m'arriben totes les presons i tot el tema i m'arriba... Però correus que has d'obrir, per tant. Sí, sí, sí. Bueno, també t'arriben d'aquests que ja els elimines automàticament, no? Sí, però si ara miréssim no tindries Gmail amb 40.000 missatges sense obrir. Per obrir? No, avui no. Avui intento que... Bueno, no m'arriben els caps de setmana, no m'arriba. Puc tenir trucades de feina, perquè tinc companys que treballen entre cap de setmana a la presó també, i em poden trucar, però dels, no arriba tant. Dels que fa net i deixa sí, sempre sí. Tot. Menys els papers, però menys en digital. En digital, bueno, a veure, també els vaig arxivant i me'ls vaig guardant i pendents de, segons una mica, l'urgència que poden tenir. Deia també que té un negoci, nosaltres havíem fet una pregunta a l'inici, que era si era més de vi o de cervesa. Jo sóc més de vi. M'arribes a dir cervesa i potser ens espanteu. No, vi, jo sóc de vi. I per què ets de vi? Què té el vi que no té la cervesa? Què té el vi? Bueno... Per tu, al final. Per mi, tot. Vull dir, a veure, jo em prenc cervesa, a mi m'agrada, no? Però tu, els maridatges una mica, no? Segons quina cosa prens amb una cervesa no és el mateix que amb un vi. Clar, em fots un bistec, una costellada amb una cervesa, pues te'l fots amb un vi, amb un bon vi. O un peix amb un vi blanc i... Si et anem a veure, ens hauràs aconsellar un bon vi. Sí, quan vulgueu. I d'on et ve això dels vins? Bueno, el tema dels vins, de fet, venia d'aquell bar que us he dit abans, que de jove treballava, doncs ja era una bodega, bar bodega. I allà ja es venien molts vins i a mi el vi no vaig començar a veure fins quasi després de casar, eh? Vull dir, cap als 27 anys, 28, vaig començar a aprendre a vi. I quan vam obrir la botiga, doncs, bueno, em deien, recomano un vi, no? Allò és que recomanava els vins i tu li deies, doncs, bueno, doncs, recomano aquest, per això, per lo que sigui, i la gent tornava i deia, escolta, recomana'm un que m'agrada el que m'has donat, no? I després vaig pensar, doncs, bueno, doncs, vaig a fer els meus vins també, no? I també vam començar a fer marques nostres i és un tema que també seria un hobby, vull dir, com el tema de les plantes, no? El tema dels vins. Bueno, ja hem vist que els seus hobbies a vegades acaben negocis. En feines, negocis ben sí, sí, és veritat, el del vi i el de la feina, sí. Les plantes no, de moment, no obriré un hivernacle. Potser d'aquí 4 anys. Ah. Qui sap. Qui sap. Parlant de futur, hem començat aquesta conversa definint la teva persona a través del teu horòscop. Mm-hmm. I nosaltres hem pensat, i si li fem la predicció pel mes de maig, mes de les eleccions municipals? Ostres! Vols saber què et depara el futur? Si és que no, també ho sabràs. D'acord, no us dic que no. Doncs. Ja. Hauràs de fer front a que certes activitats quedin ralentitzades. A l'hort. Tot pot ser, eh? Però tot això desapareixerà a partir del 15 de maig. Si arriben a dir el 12, és la campanya, eh? I tindràs més llibertat de maniobra. Tens una estratègia aguda i un encant irresistible per canviar les coses. Ostres, i aquí acaba. Pinta bé, no? Sí, no? En parlem el 28. Pinta bé, ja us diré. I ara sí, per acabar hem preparat un petit joc. Són unes cançonetes, te la posem i ens has de dir autor i nom de la cançó. Jo soc molt desastre, eh? No, ja veuràs que és fàcil. La primera. Això a l'Ignasi, totes. Bueno, aquesta no ho sé. La Maria del Barbonet, però el títol no ho sé. Què volen aquesta gent? Què volen aquesta gent? Ha reconegut la veu. Segona cançó. Guillermina Mota.
No, els títols, cabaret, no sé, no sé quin és. Ramena, nena. Ramena, nena. Ramena, ramena. Sí, clar, si me l'haguessis deixat més estona, t'ho dic. I anem per l'última. Sóc un carca, però porta dos de tres. No, per això deia l'Ignasi, potser aquestes cançons... No, aquestes no, ni no. Una. Última. Raimon. Ha quedat clar. És que aquesta em fa plorar i tot, vull dir, és un... Ui, no, pues ho deixem aquí. L'hem clavat. Bueno, és forta. Doncs, fins aquí la conversa. La veritat que ha estat un plaer i hem descobert coses que jo no m'imaginava. Responent una mica a les preguntes inicials, ja sabem que fa les rentadores amb aigua freda, que ell és més de vi que de cervesa, però la més important, ets més d'Eufòria o d'Objectiu Faki? Objectiu Faki i, a més, vaig col·laborar en la primera edició. Això és que aquí tothom ho té clar. Ja t'ho dic tot. Doncs... A nivell de patrocinació, Ah, no vas venir a cantar. No vas venir a cantar. No, perquè si no hagués escollit aquesta però cançó... Però vas votar, eh? Mira, aquí vas votar. Però se m'han anat les altres edicions, eh? Com que se t'han... Que no les he seguit. Oh, en canvi, la primera sí. Poseu-te pendent, eh? Deures. No, és un problema també de connexió, sí, del que no agafo. No agafo en totes les televisions. Gran part de Cardedeu. Sí, però és veritat, eh? Ens posarem a solucionar-ho. Perdó. Em va agradar molt la... Vaig veure l'escenari per això, no? Que no l'havia vist, eh? Per això em va sorprendre, perquè ni m'he enterat. Dic molt malament. Pues sí. Bueno, ja farem recerca. Doncs, escolta, gràcies per estar avui aquí al Jardí del Museu amb nosaltres i ens veurem el dia 25 de maig al debat oficial que... farem la Núria i jo. Malauradament, allà no estarem tant d'amics i potser serem tremendos fills de... De frutes. Bueno, va, tremendos fills de frutes. Moltíssimes gràcies, he estat molt a gust. Moltes gràcies.